La Unió Esportiva Olot vol doblar els socis amb l'ascens i ampliar la massa social que els acompanya abaratint les entrades i mantenint el preu dels socis. Joan Agustí, el president, entén que l'Ajuntament estarà disposat a situar a l'alçada del camp. Ha destacat també la importància que té aquest equipament en la història del club. Guanya pujar a segona B i se'm posa la pell de gallina, no? En aquest camp és fer-ho en el camp on hi ha hagut generacions de futbolistes, de tècnics, de directius que hi han jugat. Jo mateix he jugat en aquest camp i moltíssimes persones més, no? Fer això en un camp on hi han dipositades tantes il·lusions i tant de sentiment té una força especial. Tot i així, és evident que li manquen unes millores. Jo entenc que l'Ajuntament, que és qui gestiona i administra la ciutat, està disposat a posar aquesta instal·lació a l'altura. És a dir, tots estem molt contents de que el camp hagi aguantat 58 anys, però esclar, perquè arribi fins als 66, entenc que ells són els primers que volen situar aquest edifici a l'alçada d'altres edificis municipals que hi ha a la ciutat. Nosaltres hem anat arreglant coses, però ara falta que l'Ajuntament hi faci una actuació, jo diria, una mica valenta. Joan Agustí ens ha explicat també quin paper faran a segona B. Doncs ens agradaria doblar el número de socis. Per això no encarirem el carnet de soci i el preu de les entrades que hi ha hagut últimament el rebaixarem. Però volem que això sigui un èxit i volem que sigui una cosa que la visqui tota la ciutat. Tenir una massa social molt àmplia i ser un club diferent. Un club on les regles del joc es respectin els arbitratges i tota l'afició estigui volcada a donar suport a l'equip. Pensem distingir-nos com un dels equips que practiqui un bon model de joc, un model de joc que practicaran des dels nostres alevins fins al primer equip, que fem un joc vistós, que sigui divertit venir-nos a veure, que la gent s'ho passi bé. Ser soci de la Unió Esportiva Olot és molt senzill. Pots fer-ho a través de la pàgina web del club o per telèfon. Els preus del carnet per un any són pels jubilats 85 euros amb dret a tribuna, el general 95, la tribuna 150, el protector 200 i la llotja 300 euros.